Area parents are becoming panicked as the child coma epidemic continues. Medical experts are baffled by the number of children falling into sudden comas with little warning. Doctors believe that these cases are related, but no connection has yet been found. Young children appear to be those most at risk. Doctors are advising parents to be aware of their children's whereabouts at all times. Ei, hola a tothom, sóc l'Arandur, avui us porto un videojoc curiós, Devil's Tanning Fork, nom estrany també. Com veieu, és el clàssic joc d'una persona, en primera persona vull dir, sinó que més o menys l'escenari es construeix a base d'ones de so. La història ens explica que de cop i volta els nens cauen en coma, no se sap per què, i el nostre fill, el que sembla el nostre fill, ha entrat en coma. I hem d'esbrinar què li passa, se suposa que entra dins. Dins del seu cervell, i abans, què té, i com podem ajudar-lo. Bé, no em diuen que he d'agafar això. És un pèl liós, de moment fàcil. Tot i que és maco també com es construeix tot. Senten els seus records a fons. Molt bé, amb el botó dret detectem aviam quins llocs són segurs i quins no. Aquest sembla segur. Aquests no, tenen una creu marcada. Aquest segur, aquests no. I amb aquest sí. Aquests són segurs, aviam. Aquell no, aquest sí, aquest també. Ja vaig. Aquest. I aquest és segur també. Ui, ara. Molt bé. Plataforma aquí. Ai, Déu meu. No es veu el... Aquí hi ha la campana. Aquí hi ha un mirall. Ei, està ben fet, eh? Hi ha alguns errors gràfics de fons. Imagino que això no és fàcil de fer. De fet, no en tinc ni idea de com ho han fet. Aquí hi ha una plataforma que puja. Una segona part, sembla. No és un joc gaire llarg, suposo que això ho enllestirem en una sola sessió. Campana.
portar, suposo que... No hi ha allà dalt, però no, no porta allà dalt, no. Aquí amb elefant. Ai, Déu meu. Aquesta d'aquí. Checkpoint. Just hem arribat quan la plataforma marxava. Hauria d'anar allà dalt. Aquí. Però no marxeu, que m'apropo, coi! Aquí, aquí. Després hauria d'agafar aquella. Portarà davant de la porta. Molt bé. Sí, checkpoint va bé. Bé, això té pinta de caure. Cap aquí. Això està tallat. Se suposa que agafar els dos. Abans ha sortit una frase dient que si agafava els dos m'ajudarien a creuar. Aquí no. Ui, aquí s'ha mogut sol el ratolí. Tu, és complicat, eh? Un pèl complicat, això de... de no saber per on vas. He de confiar una guitarra en la foscor. Això. Bé. I els sons de fons també són interessants. Suposo que són els records del nen. Aquí hi ha alguna cosa. Mirall aquí, un conill. Aquí no hi ha res, sembla. Una campana. I aquí una altra. I amb les dues campanes s'han creat les plataformes. Fan. Aquí hi ha una plataforma que no es mou. Està molt cabrona. Aquí hi ha un mirall, també. Em sembla que hi ha un mirall. Potser és a l'altra banda. No sé, per aquí. Ah, aviam.
I això ha donat abans, però... Vull saber... Què és? Ha sortit una plataforma? Ah, és la d'abans. Molt bé, doncs ara hauria de tirar per aquí, suposo. Abans hi ha com una espècie de barra. Suposo que no puc fer spam. No, s'acaba. Això està trencat. Això està trencat. Un cui arriba allà. Ui, mala punteria. Què, no li puc donar allà o què? Despista una mica del moviment, també. Aviam. Sí, un pèl agosarat. Plataforma. Hi ha alguna cosa que em deixo? És que segur que m'estic deixant alguna cosa. Com que no es veu gaire bé. Això serà més llarg del que em pensava. Passaré aquí la vida durant... Ara! Ara! Si abans no comptava, per què no li donava bé o què? Clar, de fer el sorollet. El sorollet especial de campana. Va, ja pots tirar. Checkpoint, aviam quina una em farà ara. Sí, està molt bé això. No em tiris, oh Déu meu. No em tiris, que no m'hi veig. Que no m'hi veig, tio. No, per favor. Ara, ara, és el moment, ara és el moment. Uf. Què més? Té pinta de caure. Oh, potser no. Sí, hi ha una allà que pot caure. Aquí, sembla. Sí.
sí, molt bé. No sé mal que es vagi caure això, però no, és que no m'agrada ni un pèl. Si m'aspiro a la plataforma, millor. Tercera part, sí, cap amunt. Clica per seguir, doncs au. De moment la música mola bastant. Senzilleta, però... It's killing us. Do something. Be quiet, imbecile. It's weaker than... Quina veu li ha dit? Be quiet, imbecile. Cap a la dreta, està allò. Intentaré anar per aquí. Tallat, tallat. Molt bé, la primera. El porquet aquell. Això està tallat, això no, això sí que està tallat. Banda serà tallat per allà o què? Checkpoint. Aquí també està tallat. Sí, no? Quin checkpoint més ben posat? Aviam. Fa tornar cap endarrere això. Aviam si per aquí. Tercera del porquet. Tallat. Aquí hi ha un passadís. Estrany, no? Ah, quina paranoia. Aleshores, com coi... Ja no hi és, o què? Ah, no, està allà. Justament allà on he tirat. Que això arriba a poca distància. Si hauré de tirar per aquí... Però per allà no puc passar. Igualment aquestes dues cauen. Hòstia, sembla una llibreria això. Uf, complicat. I la porta allà, em sembla que està oberta. Hi ha un mirall. Massa a prop, això. Sí, encara massa a prop. Cau! Aquest no. Aquí. Hòsties. Cap aquí, suposo. Doncs no. Mami!
algun... la seva existència hauria de... Aviam... No sé cap on tiro ara. Sí, aquí. Ui. Què ha sonat aquí? No? És llibreria. Que està molt currat. Però també és com bastant complicat. Aquí no faré res esperant aquí. Aquí n'hi havia un altre o què? No, si només he de lluitar amb aquests. Punteria meva també. Aviam. Aquí ja rebota bé. Més o menys bé. Ara. Què ha fet? Ah, plataforma. Per què ja ets gairebé meu? Ei, molt bé. Checkpoint. Aquí hi ha un mirall, que és el que he hagut d'apretar abans, em sembla. Bé, aniré per aquí. Ups, aquí s'acaba. Bé, aquí hi ha un mirall també. Molt bé. On ets, mirall? Has desaparegut o què, aquí? Cap a mi està. Tio, se cauré. No et xoques. Estic jugant massa lluny, però és que... Més que més a prop no rebotarà. Aviam, ara ho seguirem a la vista. Tu al costat, no? Tu activa't així. I aquí no, no rebota clar. És que deu ser una altra banda o què? Que he de fotre. Des de la plataforma. És una deu ser això. Realment ja agafaré aquest. Hòstia santa. Il·lumina'm el camí, va. Sí, ja sóc aquí. Checkpoint.
Ah, molt bé. Des de l'altra banda, i això que és plataforma, que suposo que s'haurà de moure. Això està aquí. No sé, potser l'he apretat abans i no me n'he donat compte. Però si puc anar per aquí, ja tiro. Campana. Espera, abans em posaré aquí sobre. No fos cas que comenci a pujar sola. Fan aquí al mig. Uf, això és cap amunt, clar. Així es deia la... Oh, el nivell. Té aquí la campana. Aquesta es mou. Puja, puja aquí. Ja està, bé, bé. Ui, merda. No he vist com pujava. És una espècie de piano. Una cosa estranya per pujar. Com passo per aquí? Pujant aquí dalt? O què? No. Però això ho hauria de fer des de la seva alçada. Aquí. Ui. Però aquest sortirà cap a mi, o cap amunt. Bon dia. Ha rebotat un parell de vegades. I n'hi ha més. Bé, és complicat. No sé per on coi de passar. Si això s'enfonsa, no palmaré pas, oi? No, sembla que no. No sé què passa, si ho trepitjo. Provaré sort, aviam. Ui! Ah, he saltat i prou. I això que està il·luminat? Ah, molt bé. Això és que surt, està bé. Per les escales. Vinga, va, puja, puja. Ui, que me les menjo. Hi ha un mirall. Bé donat o no? Ara sí. Activat aquesta. Aquí n'hi ha una altra que no sé on impactarà. Sí, checkpoint. Bon dia. Així ha comptat, ara. Mira, pel porquet. Està un pèl, també, de pujar les escales. Ai, no m'encallo.
Oh, ¿y ahora qué? Me escapo amunt. No. Adeu, plataforma. Hòsties. Molt amable, són dos a l'hora. Corre, amor. No, no. Oh, Déu meu. Ha anat ben poc, ara. Jo no vull tornar a començar aquest nivell, eh? Hòstia, no veig. No veig una merda. Aquí. Checkpoint. Sí, que hi ha aquí. Hòsties, gairebé ho faig. Sembla que des d'aquí no val, no? Sí, doncs sí que val. Però no sé si he donat bé. Això compta o no? Mira, des d'una altra banda. Ara sí, sembla, no? S'ha activat alguna cosa? Les plataformes aquestes, almenys. Hòstia, és que no vull anar massa ràpid per menjar-me el terra. Si aquestes són de les que surten, les molt cabrones. Fio, m'espero aquí. Bueno, conillet. Hòsties, es va complicant, eh? Però que apropar, sí. Ei, hauria d'haver comptat això, eh? Què és de rebot aquí, aquí, aquí i aquí. Imagino, eh? Collons. Ara. Que no marxeu sense mi. Ui, tres campanes aquí. Hòstia, em sembla que ho he complicat encara més. Aviam. Molt bé. Hòstia, estic totalment perdut ara. Bé. Thank you, és el primer cop que m'ho diuen, això. Ui, no hi ha res allà, bé. Hi ha una altra per aquí. No
sé si és la bona plataforma bona o... Sembla que sí. Aquí no hi ha terra. I aquesta és la bona o què? Sí. El porquet, aquí hi havia una altra que pujava. Hosti, tu, quina paranoia de joc, eh? Vine aquí, plataforma. No sé aquesta. Plataformes ara mateix. No sé si estic tornant cap endarrere o ho vaig bé. Aquesta em deixa aquí. Ah, malament. No marxis. Ai. Però a mínim si sabés per on he de sortir. Pausa aquí i miro què collons hi ha cap amunt, que no sé. Aquí hi ha una... Si no és un re. Hòstia, m'estampo. Em sembla que aquí sigui el límit ja. Si la porta hauria d'estar ben a prop. Almenys si sé per on collons es surt, podré intentar anar cap allà. Bé. Intentaré agafar aquesta plataforma, que sembla que puja. Aquesta va cap aquí. Ui, mira. Hòstia, doncs, com ha passat de llarg, això. Bé, ara què? Aquesta és amb la que he vingut, és una altra. Amb la que he vingut, sí. Ah, mira. Aquesta puja. No se n'emporta. No sé, per si cas. Ei! Què te'n faltava? Suposo aquí m'ha de venir alguna plataforma també. Allà he vist un conill. Plataforma. Deixaria al mig un altre cop. Aquí és una campana. No sé si l'he donat ja. Aquí. No. Merda. Què era aquesta? Merda. He estat tot content. No, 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 he mort. On em porta? On m'ho ha portat? Aquí dalt. Hauré de fer el camí un altre cop cap al revés. Les coses que si es fan amb pressa, normalment surten malament. Almenys em sé el camí, una miqueta. Ah, merda.
Vinga, tu, vine. Ei, la porta oberta, eh? S'ha d'esperar aquesta plataforma i ja està. Sí, molt bé. El meu! Look. Hey, honey. You're gonna be okay. Bé, doncs, ja s'ha acabat. Ha sortit un vídeo, no sé si el podré ficar quan editi el vídeo final, però ha sortit un vídeo on el nen obria els ulls. Realment els dos vídeos, els del principi i els del final, va ser molt curtet el del final, s'han obert com finestres a part. Com si fossin vídeos a part del joc. Però allà, si puc, us ho fico, i si no, bé, ja s'ha acabat el joc, veiem els crèdits. Poqueta gent, suposo que ha sigut un projecte així de final del màster de videojocs. Tot això, hi ha idees molt bones. Hi ha algun error també, algun error gràfic, que em pensava que era algun problema meu de gràfica, però aquests errors que ja sabeu que em passen. Però realment ho he provat en diverses sessions, almenys al principi, aviam si era cosa meva o era cosa del propi joc i és cosa del joc. Però suposo això ho aniran polint, si volen tirar més endavant el projecte. Però bé, almenys m'ha agradat, sobretot pels sons i pels efectes visuals que hi ha, estan molt ben parits. I bé, si us ha agradat, ja sabeu, deixeu un comentari, fiqueu un like, compartiu el vídeo. Val bastant la pena donar-li una oportunitat a aquest tipus de jocs. I fins una altra. Adeu!